Nosaltres som robòtics, estem fent feina en Pius 12, un centre que veritablement ha apostat per les noves tecnologies, on fem feina molt a gust i de manera plegada intentar apropar a nens a la ciència i la tecnologia. Nosaltres hem fet un tirador que no ha aparegut unes cames de futbolista, el programem a l'ordinador i xuta. Nosaltres el que hem fet és un porter, un construeix, s'altres en les peces i ho hem canviar. Després ho hem programat en l'ordinador i podem fer que es mogui. En Santi i jo hem construït i programat una bandufa perquè giri el més temps possible. La Festa Lego League és un esdeveniment a nivell mundial on tots els lots que hi participen tenen una missió en comú, que és resoldre reptes amb un robot. El que fem realment és utilitzar la robòtica com a recurs per treballar habilitats i competències, com poden ser el treball en equip, la creativitat, resolució de conflictes, la comunicació. Nosaltres, a part de fer programacions i construccions, el que volem realment és que tot això se quedi. Nins, i com han dit que teniu un animal que no vol